Aquesta conferència col·loqui tindrà dues parts. Una primera part sobre conceptes bàsics del binomi salut-medi ambient i una segona sobre ja la incineració i la salut. El concepte o definició de salut. El millor de tots és el que va fer l'Organització Mundial de la Salut, en el qual la salut no s'assoleix l'absència de malaltia, sinó el complet benestar físic, psíquic i social de la gent. Bé, dic en una crítica constructiva que n'hi ha tres enormes dèficits. Un primer dèficit és dels professionals, aquells que es diem professionals sanitaris, que ens formen tant en les facultats de medicina com en les escoles universitàries d'infermeria, el personal infermer, i després ens paguen pràcticament o quasi exclusivament per a diagnosticar i tratar les malalties. No ens formen per a averiguar les causes d'aquestes malalties i poder-les previndre. És una cosa pràcticament testimonial. L'angle oposat a la salut és la malaltia. És a dir, si en aquell angle d'allà, per dir-ho d'alguna forma, ja que s'ho he tallat i tal, allà està la salut, la malaltia està així. I se recorre la diagonal que la travessa i va perdent-se poquet a poquet la salut, cada vegada se té menys salut, perquè se va apropant-se a aquest angle d'ací, que és el de la malaltia. I la gent d'això no s'adona. I quan arriben així estan tots encarats per a diagnosticar i començar a tractar. És a dir, ens col·loquen perquè estiguem així diagnosticant i tratant a la gent. També n'hi ha un enorme dèficit de percepció social. A la gent no li s'ensenya la importància que té la salut. Quan s'adona? Quan l'ha perdut i esdevé malalt, quan està en aquest angle d'ací, però mentre ha estat allà o ha estat recorregent el camí apropant-se cap ací. I per què? Perquè si no s'ensenya, després no és conscient de la importància que té i no sap lluitar per a defensar-la. També n'hi ha un enorme dèficit institucional. Miren, en els països occidentals, dotats en sistemes de sanitat o de salut públiques i privades, més del 99% del pressupost econòmic se destina única i exclusivament a diagnosticar i tratar les malalties. Lògicament és important, jo no dic que no, jo soc el primer que si caig malalt vull que me diagnostiquen i me tracten correctament, però un poc el que diguem de la saviesa popular, de que més val per vindre que curar, que se destinaren uns quants més recursos econòmics a aquella parcel·la d'allà per a que diversos professionals que volgueren dir-nos autèntics professionals sanitaris poguérem desenvolupar tota la nostra tasca per a ajudar la gent a mantenir aquest estat de salut i evitar o retardar el que arribaren a aquest angle d'ací. Bé, què passa? Doncs mira, que aquell angle d'allà, l'angle de la salut, és un territori de ningú. Per què? Perquè està abandonat. Tota la gent està concentrada així. I com és un territori de ningú, resulta ser que l'ocupen professionals probablement molt respetuosos en els seus camps d'actuació, com poden ser enginyers de telecomunicacions, enginyers químics, gerents de diverses empreses, empresaris d'indústries, diversos càrrecs institucionals polítics que diuen que, en fi, que aquesta activitat o l'altra, que estiguen tranquils, que això sí, emet uns contaminants o que té unes repercussions, però que estiguen tranquils que això no repercuteix en la salut humana, que pot tenir alguna afectació en la cosa ambiental, però que la salut de les persones... Mire, jo des d'un posicionament no classista i no corporativista dic que això és intrusisme professional. Els que hem de parlar sobre la salut som aquells que, dintre de la situació que estic jo ara dient així i fent la crítica constructiva, són capaços de fer aquesta mutació o aquests passos endavant i reivindicar el voler ser autèntics professionals sanitaris. Aquest és el territori que volem reclamar per a parlar i sobretot per a poder ajudar a la gent i a tots els col·lectius socials. Cadascú de nosaltres estem formats per al voltant d'uns 10 bilions de cèl·lules que d'una forma combinada i harmònica s'interrelacionen amb les veïnes, amb les distants i que la majoria d'elles
naixen, creixen, se diferencien, se divideixen i fins i tot, en un moment determinat, per una sèrie de mecanismes, saben que van a morir-se i a substituir-se per unes altres. Per a totes aquestes accions o missions, tant a nivell de cada una de les cèl·lules com en el conjunt, formant els diversos aparells orgànics i tot el cos, necessiten uns combustibles per a funcionar i per a fer tot això. Quins són aquests combustibles? Uns aliments frescs i el més naturals possibles. Un aire, ja que estem així en una plataforma d'Airenet, la següent, per favor, que està una composició, que així la tenen, de nitrogen d'un 78%, per un nitrogen no reactiu, a diferència dels òxids de nitrogen fabricats per l'activitat industrial humana, d'un quasi 21% d'oxigen, d'argó del 0,93%, quantitats insignificants del famós diòxid de carboni i després altres gasos pràcticament i tal en concentracions quasi infinitesimals. I aquest és el combustible per al qual necessitem per a respirar els humans i per a obtindre el major grau de benestar o de salut. La següent, per favor. També necessitem uns líquids que, lògicament i tal, ha de ser també aigua incolora, inodora, insípida, que són també qualitats que ha de ser de l'aire el qual respirem. I finalment, per la interacció cos-ment, ment-cos, tindre uns bons pensaments, per dir-ho d'alguna forma. Quan més naturals siguin aquestes coses i aquests combustibles, major estat de salut anem a tindre. Qualsevol alteració per uns determinats contaminants anem a pagar-ho tenint en compte que en el transcurs d'una vida mitjana, d'uns 75 a 80 anys, venim a menjar unes 15 tones mètriques de pes d'aliment deshidratat. Venim a respirar uns 300.000 metres cúbics d'aire i venim a beure uns 60.000 litres de líquids majoritàriament en forma d'aigua. Qualsevol concentració xicoteta que siga, encara que en nivells anomenats legals, que després es tractarem i tal, van a tenir un impacte negatiu en la salut de les persones. Per què? Perquè els nostres xips, per dir-ho d'alguna forma, cel·lulars, estan fets per a funcionar i treballar en aquests combustibles. A ningú, en el seu sa judici, li s'ocorreix comprar un vehicle de locomoció i utilitzar un combustible que no estiga certificat o garantitzat per als que l'han fabricat. Vull dir-los ara que és un contaminant des d'un punt de vista sanitari, que és el que estic jo així. Mire, és factor que altera o modifica l'equilibri natural d'un hàbitat originant, primer, risc real o potencial per a deteriorar el medi ambient i afectar adversament la salut humana. Segon, incrementant l'aparició de malalties moderades a greus i, finalment, incrementant la mortalitat prematura. La següent. Mire, n'hi ha dos tipus de contaminants als combustibles que els he dit que necessitem per a tindre el major grau de salut i de benestar les persones. Mire,